Els pronoms febles, el, la, els, les. El, la, els, les s'utilitzen per substituir les funcions sintàctiques de complement directe i atribut, amb el verb ser. Per exemple, en Joan porta les bosses. En Joan les porta. Aquelles noies són les teves germanes o no les són? Cal recordar que quan aquests pronoms se situen darrere del verb, canvien la seva forma. El mira, mirar-lo. La mira, mirar-la. Els mira, mirar-los. Les mira, mirar-les. Exemples de funció de complement directe. Hem d'esperar el president. Hem d'esperar-lo o bé l'hem d'esperar. Vaig donar les sabates a en Quim. Les vaig donar a en Quim o vaig donar-les a en Quim. Exemples de funció d'atributs. Són les noies més boniques del barri. Les són. És el teu oncle o no l'és? És la casa dels meus somnis. L'és? La combinació pronominal de complement indirecte i complement directe fa que aquests pronoms també es puguin utilitzar en combinacions. Li, la i, els i, les i... Però això ja és una altra història. Practiqueu molt! Molt! Molt!